Sí, bueno, un partit de tornada, ens coneixem més els dos equips, per tant, segur que hi ha petites trampes o situacions que ens trobarem diferents. De totes maneres, la seva identitat és un rival molt dur, primeres línies, sobretot, agressius intentant anar a robar, pressionant. Llavors hem d'estar molt alerta amb això, crec que vam controlar bastant bé aquestes situacions en allà. I després tenen un joc interior que també sap jugar, tant en situacions de bloqueig directe, amb short rolls i de poste. I aquí vam fer una feina important amb el treball de poste que hem d'intentar seguir fent. I de bloqueig directe tenim el challenge, el repte de millorar-ho, perquè són situacions que en algun moment ens van fer mal. M'espero un partit igual de dur més. Sapiguem que ells tenen la desavantatge. Nosaltres només podem que enfocar-nos en treballar el partit des del minut zero i acció, atac amb atac, amb defensa amb defensa, per poder arribar al final i veure què em passava a l'eliminatòria. Sí. Jo tinc dos, Jordi. La primera, com afrontes tu a nivell personal el primer partit després de l'absència de la Laura al capdavant de l'equip i després a la segona de començar? Com has vist l'equip després de la derrota contra el Movistar Estudiantes? I si creus que això pot haver afectat l'equip? Bé, doncs intentant ajustar-me. Jo ahir estava per venir a ajudar al 100% amb la Laura i doncs, no hi és. Llavors, ajustant-me en aquesta situació, entenguent totes les parts i preparat per assumir aquest repte. Malauradament no és la primera situació que visc en aquest sentit i aquest món és bastant així. Però bueno, preparat per intentar ajudar amb tot el que faci falta, concentrat amb el pla de partit, amb l'equip, per poder demà fer una bona reacció. Sobre com està l'equip, bueno, doncs l'equip ve de la derrota d'Estudiantes, que va ser dura, i a més, doncs, encaixa el de l'entrenadora. Llavors, bueno, en primer moment va encaixar el cop, crec que va ser difícil per tots i bueno, són professionals, són situacions que algunes ja han viscut, llavors doncs ja enfocades amb el proper rival que és demà. Alguna cosa més? Sí. Bueno, no sé si fa poc que els 12 punts de l'anada puguin relaxar una mica o que al contrari, bueno, sobretot venint de la derrota que ha estudiat aquí el moment que l'equip servirà per sortir concentrades des de... Crec que vinguem d'on venim, no podem fixar-nos ni estar pendents d'això i que l'equip estarà molt preparat per sortir des del minut zero al 200% i demostrar i mostrar una reacció. I com s'explica la dinàmica de l'equip a l'Eurocup i la diferència que hi ha amb la Lliga? No sé si funciona. La Lliga, em sembla que ja ho ha explicat molts cops la Laura aquí, la Lliga és duríssima, hi ha molts equips que de mitja taula que estan molt reforçats, que estan jugant Eurocup també, que tenen doble competició, com és el cas d'Estudiantes. Llavors, bueno, està clar que hem d'aconseguir aquesta regularitat, no? Que hem pogut tenir aquesta solvència en Eurocup, amb rivals que potser són un pèl inferiors d'alguns, però que són superdurs i que amb aquestes eliminatòries et trobes de molt nivell. Llavors, bueno, és una mica el nostre repte, però la Lliga està molt, molt dura i, bueno, Estudiantes venia també de perdre de 20 i pico contra un equip d'Eurocup i va sortir doncs d'una altra manera i nosaltres no vam poder seguir-lo. Ha tingut 12 punts d'avantatge, ho veus bé per classificar-se, és a dir, que el teu debut sigui en un partit que teòricament ha d'anar tot bé? Això de teòricament ha d'anar tot bé, és la teoria. Bé, jo el que no em fixo és quin marge tenim, em fixo en que si no fem la feina o no sortim concentrades amb el que hem preparat, amb el que l'equip està millorant i sap fer, doncs podem tenir problemes amb qualsevol equip. I demà és una eliminatòria en què no hi ha marge per sortir i especular de cap tipus de manera. Llavors, bueno,
per mi és anecdòtic que hàgim, tenim aquesta experiència del partit d'anada, l'hem d'aprofitar per a seguir fent les coses que ens van sortir bé allà i les coses que havíem de millorar o ens van fer més mal, intentar reduir-les al màxim, perquè al final també doncs, ens van anotar bastants punts en allà, doncs, de poder reduir aquesta facilitat anotadora que tenen algunes jugadores.